Nosaltres fem allavances, però vos no ens foteu ni cas. Què passa? Esteu de vacances? Ja. Benei de Santa Tecla, amb la que ens està caient i ni Déu no mos empara. Però què collons esteu fent? Tu no reneguis del cel que tindràs una desditxa. Però què més vos pot passar? Que ens caigui a trossos la pitxa? Atenció, tarragonins. Pareu ben bé les orelles i escolteu los disbarats d'aquestes 4 parelles. Se van comprar uns aparatos per fer-vos sentir millor. Però es veu que són tan baratos que sonen a professor. Per nostra pensió sagrada. Seguim amb la puta crisi. Tarragona està fatal, Catalunya està arruïnada i Espanya no té ni un ral. Tots van pujar al Dragon Khan pensant que era de per vida. Però la cosa xambala i ara mos ve l'estampida. Això ho diuen els polítics, que hem viscut com a rics nous i ara paguem la factura. Però ells no es toquen els sous. Oh, sí que se'ls toquen, sí. Sous en vessa. Sorda! Gorda, ta mare! N'estem farts que les finances vagin marcant la batuta i que la nostra cartera vagi quedant diminuta. La culpa és d'alguns polítics. I dels banquers fills de puta. Han de cremar sucursals. Escoltem-los de gasolina. Jo els hi tallaria el coll. On està la guillotina? Sí. Ja es veu que estem tots nerviosos, se'ns acaba la paciència. Però aquest 11 de setembre ha marcat una tendència. Mentre Espanya es fa la sorda Gorda, oh, ta mare! i ens tracta amb indiferència, Barcelona es despertava amb un crit. Independència! Però si el govern català demana el rescat d'Espanya perquè ja no pot pagar. Si jo volgués un divorci no pararia la mà. Perquè el govern i els polítics tenen patada a l'ullera. I amb el crit d'independència els hi agafa cagalera. Però entretant no ve el futur, disfruteu d'aquesta estona escoltant dames i vells genuïns de Tarragona. I 10.000 gràcies us dono a tothom generalment, que perdoneu nostres faltes si per cas en res. Molt bé,